Aquest fullet informa sobre els primers auxilis en cremades de segon grau. Com prevenim les cremades de segon grau? Si, per exemple, tu estàs a la cuina, és millor girar els mànecs de les paelles. O si, per exemple, treballes en l'àmbit químic, vigila. O si, per exemple, en l'època de les nits de festa utilitzes focs artificials, vigila. Què són les cremades de segon grau? Les cremades de segon grau són les que afecten l'epidermis i la dermis. Això vol dir la primera i segona capa de la pell. Si la persona afectada demana aigua, podem donar-li. Pel que fa als símptomes, podem trobar la pell seca, per amflíctenes i dolor molt intens. Si les cremades són superficials, tarden a curar entre 7 i 14 dies. Si les cremades són profundes, requereixen tractament quirúrgic i tarden entre 15 a 2 o 3 mesos en recuperar-se. Com hem d'actuar? Ho farem mitjançant la cadena pas. P de protegir. Primer, el que cal fer és separar la persona de l'agent que causa la cremada i hem de retirar la roba, anells o joies abans de que la zona afectada s'inflami provocant un edema. Segon, avisar. Valorar la cremada segons la profunditat i l'extensió o localització i, si cal, acudir a un centre assistencial. Tercer, socórrer. Si la cremada és superficial, rentar l'aigua durant 20 minuts. I després aplicar-li crema hidratant. Està prohibit donar-li aigua freda o aigua calenta tampoc, de l'ambient. Aplicar pomada durant cada 2 hores, de 4 a 6 dies, per a que desapareixin els símptomes. Quines són les males actuacions? Per exemple, aplicar remeis casolans, com la pasta de dents, la mantega o l'oli. Si la pell està molt enganxada a la roba, no es recomana retirar. Està prohibit tirar aigua calenta sobre la ferida.